Jo treballo el dimarts. És el meu únic dia. És el meu dia de nit. Només el dimarts fa la setmana. De tant venir aquí el dimarts, el dia i el lloc s'han tornat el mateix. El vigilant del no-res és un text de la Natasha de Pontcharra que fa 16 anys, a través d'un director de teatre, em va fer llegir, em va portar aquest text en francès i em va dir, què et sembla això? I em va fascinar. Però fins que el projecte no decideix que vol sortir del fons del calaix, no et donarà les eines per fer-ho. La primera eina que necessites és un actor per fer un monòleg. I, ostres, és allò que vas dient, va, farem el Mickey. I no hi havia manera, no hi havia manera. I de cop, pluf, va ser fer-li llegir el text a l'Isaac i trobar la col·laboració de la Sala Nacional d'Andorra per poder-ho tirar endavant. I aquí és quan el projecte diu, pum, ja ho podem fer. Però és que és el moment de fer-lo. Aquest text ara és més contemporani que mai. I sí, és el reflexe d'un moment. El Mickey és un personatge amb uns terribles conflictes. Uns conflictes que neixen des de la seva relació amb la família, o sigui, té uns conflictes amb els seus iguals, amb qui no s'hi pot relacionar, de qui no es pot alimentar. I si no acabes rebent un sentit a les paraules i rebent amor dels primers que te l'han de donar, que són el teu pare i la teva mare, això comença a crear una esquerda. I aquesta esquerda es va alimentant per un sentiment de culpabilitat, pel sentiment de culpabilitat més terrible que pot tenir una persona, que és sentir-se culpable d'una mort. De seguida que vam perdre la pena i vam cobrar l'herència, ens va infectar el virus de l'alto standing. La meva germana volia la seva habitació. La meva mare un Porsche amb vistes als nans de jardí. Jo encara tenia 8 anys i no li feia fàstics a la idea d'un pneumàtic per gronxar-me. Prou del número 19. L'Isaac Ferriz borda a la perfecció el perfil d'aquest personatge que representa un dels perfils de la nostra societat. Ell, sol a escena, és la primera vegada que s'enfronta a un monòleg i a un text tan dur, carregat d'angoixa, d'obsessions i paranoies, però a la vegada un text molt poètic. Molt vent, molt fang i pluja. Cada dia pescàvem els nans ofegats al fang. El pneumàtic esperava a terra que cresqués un arbre. Ell viu per la vigilància i ell se sent el millor format per això. I si tirem enrere, veiem que les circumstàncies de la vida l'han portat a sentir-se el millor vigilant i a tenir aquesta obsessió compulsiva per vigilar el buit. Ell és un vigilant de seguretat d'un magatzem i està obsessionat en la necessitat de que el buit que regna al magatzem s'hagi de vigilar. I a part d'això és un ser marginal que les circumstàncies de la vida, la seva família, les poques xerrades que tenia amb el seu pare, la poca sensibilitat de la seva mare, la mort de la seva àvia, la mort del seu pare, l'han empès fins a aquesta marginalitat i solitud dins del seu cap que el porten a ser una mica outsider. Aprofitant que hi érem, ruixàvem la Vespino amb la mànega i salvàvem alguns enciams. En silenci, sempre en silenci. El meu pare no era xerraire. Mai una paraula equivocada, mai una paraula de més. Mai una paraula. Per mi és clarament un cop de puny poètic i visceral sobre la taula, que no a l'estómac, encara que ho pugui semblar, i que per molta gent ho serà, menys del que nosaltres ens pensàvem, perquè les poques vegades que ho hem mostrat amb amics íntims, de cop ens hem trobat que la poètica arriba molt més que no la visceralitat i la brutícia i el suc negre que impregna tota l'escena. Uns anys després, el meu pare va pujar de dret cap al cel. Va xocar amb la Vespino contra un arbre i ningú no el va agafar. De dret cap al cel.
sempre ferm, estirat. És per mi una definició disseccionada d'on pot arribar la marginalitat dins de la nostra societat. És a dir, si no formem part de cap col·lectiu, si la nostra família no ens ha ensenyat a estimar ni a ser estimats, ni a la feina ens ensenyen a estar en contacte amb els altres, doncs acabem, som un animal social i quan li treus la societat en aquest animal es converteix en un marginal i la marginalitat acaba creant bojos per a la societat. Nosaltres intentem explicar per què aquest home és un boig per la societat, però per ell no. Per damunt dels plecs de la brusa. La seva vista cau al mig del diari i desenganxa totalment la retina. L'orella reclama crits. Les dents es desprenen dins el pa, dins el crostó i masteguen la molla hores. Les taques... El vigilant del no-res viu també en l'entorn online. Aquest mes de novembre en coneixíem alguns detalls a la seva pàgina de la plataforma Facebook, on vam assistir a l'estrena d'un tràiler fet especialment per l'ocasió i creant expectativa davant de l'estrena a escena. Un tràiler que resumeix a la perfecció com és el Mickey i com viu el Mickey dins la seva espiral, i ho fa sobretot gràcies a la interpretació musical del Lluís Cartes. Vivim a l'era de la tecnologia i on tots estem connectats i si vols arribar a algun lloc has d'estar a les xarxes socials perquè si no sembla que no existeixis o sembla que no tinguis publicitat per arribar a la gent. Aleshores jo sempre intento fer, de tots els meus productes on col·laboro, intento fer un teaser que sigui... També vivim una era on estem sobrealimentats en quant a teasers, en quant a vídeos, amb cançons que tothom penja cada dia, el timeline del Facebook et dura res, les coses. I per això era necessari crear alguna cosa que fos impactant. Jo sóc un fan de l'edició dels teasers, dels tràilers cinematogràfics, que no expliquen tot el que està passant. És el meu únic dia, és el meu dia de nit. Només el dimarts fa la setmana. De tant venir aquí el dimarts, el dia i el lloc s'han tornat el mateix, aglutinats. Per això hi ha aquest misteri. També va molt d'acord amb l'espectacle, perquè hi ha molts moments que estàs dient però què està fent ara exactament, què és el que està agafant? I fins potser al cap d'una pàgina no ho acabes d'entendre, que era això el que estava fent. Per això aquest misteri, per això aquestes frases com a pinzellades del que li ocorreix a aquest home, de la seva definició del que és el dimarts i la necessitat de vigilar els dimarts i d'omplir els buits. I la necessitat també d'arribar a la gent, que la gent veiés que s'està collent alguna cosa aquí i que és alguna cosa interessant. Per això fa servir tècniques d'edició i de música. La música del Lluís ha ajudat moltíssim a crear aquest empaque i aquí tenim una música superpotent, molt potent que ha fet el Lluís i que ens ajudava molt. Només em vaig agafar el que ella em va voler donar. Amb el Lluís és dir-li, mira Lluís, aquest personatge és gros el que li passa i l'hauríem d'acompanyar perquè pugui tenir un coixí, perquè pugui tenir alguna cosa on recolzar-se, però amb qui pugui alimentar-se d'això. Tu digue-li això a un músic, que t'arribi i que quan dius, sí, era exactament això. El que s'ha intentat jugar és de definir l'espai a l'escenari, definir-lo en 4 punts, bàsicament. I hi ha coses que van per un costat, per darrere, per davant, no? I intenten interactuar amb el personatge, no? Moltes vegades la música s'anticipa en el personatge i pot arribar a representar una mica la seva de la consciència, els seus records, tot el que li passa per dins, no? I d'altres vegades passa tot el contrari. El personatge és qui anticipa una música que entra que pot arribar a ser un estat d'ànim d'ell per situació escènica, no? S'ha treballat molt amb atmosferes sòniques, diguéssim, intentant jugar bastant amb el subgreu. Inclús moltes vegades he intentat donar una mica
de so quasi imperceptible a l'escena, amb la qual quan es fa un silenci absolut és molt clar, no? És l'efecte aquest del... Saps quan pares l'extractor? Quan estàs molta estona amb l'extractor i pares l'extractor és de cop, hòstia. Es queden anclats en el dimarts com si no hi hagués res més al món. Sort que hi ha els xinesos per pensar en lloc d'ells. La preestrena del Vigilant del Nord-Res es va fer a la Massana, al Teatre de les Fontetes, sota el segell de l'Escena Nacional d'Andorra. Els responsables d'aquesta creació, però, han fet un treball en forma de cooperativa, una opció que avui en dia impera a les arts escèniques. Ells són l'Ester Nadal, l'Isaac Fèrriz, el Lluís Cartes, el Sergi Vallès i la Nídia Tusal, un col·lectiu de professionals que es prepara ara per les funcions a la nau Ivanov de Barcelona del dia 16 fins al 20 de gener i, com no, amb l'esperança d'una sala per la temporada. Lluny, a la Xina, i agafo llavors de la seva saviesa cada dia. Si aquestes 5 persones que formem part d'aquest projecte cooperatiu no ens hi haguéssim implicat fins on ens hi hem implicat, si la Nídia no hagués fet un pas més que no és només fer el vestuari, sinó ocupar-se de lo que és la imatge d'aquest espectacle. L'Isaac no només ha fet d'actor, l'Isaac també s'ha ocupat del teaser, el Sergi s'hi ha implicat en totes les vessants de producció, pintant l'escenografia. Clar, això, perquè això és així, hem pogut arribar aquí amb aquest espectacle. I tota aquesta part d'aquest treball col·lectiu, d'aquest treball cooperatiu, fa que tant a la Ivanov com aquí, com els bolos que volem fer després, que bàsicament ara hem de treballar a taquilla, doncs siguin per retornar, ara sí, econòmicament, la feina que tots hi hem posat, doncs això, a nivell de poder fer bolos amb aquest espectacle, poder trobar una sala a Barcelona on poder fer temporada i això, i acabar de tancar el cercle de la cooperativa.